l'any 2007 hi havia 30.900 aturats. El 2017, 10 anys després, 10 anys després, amb una crisi, no, estem a 72.000. Una xifra, per nosaltres, repetim, massa alta. Són dades positives. La recuperació econòmica s'està basant en la creació d'empleo. Creemos que es importante destacar que por cada contrato a tiempo parcial, temporal, se están haciendo dos a tiempo completo.